Dit això, en el ple del mes passat es va aprovar inicialment l'ordenança de civisme, un document que recull els drets i deures dels ciutadans pel que fa al respecte al nostre entorn i al patrimoni i que marca les pautes de comportament pel que fa a l'espai públic. Veiem exactament quines són aquestes responsabilitats i com funcionarà el sistema de sancions. L'ordenança distingeix tres tipus d'infracció: lleus, greus i molt greus. Entre les actuacions considerades lleus hi trobem consumir begudes alcohòliques o qualsevol substància estupefaent als espais públics si es produeix alteració de la tranquil·litat ciutadana, dormir al carrer o en qualsevol espai d'accés públic, orinar, defecar o escopir en la via pública, fer pintades, escrits o gravats en qualsevol dels béns i que l'import estimat de reparació sigui inferior als 750 euros. Enganxar cartells o adhesius en edificis o instal·lacions públiques, arbres o mobiliari urbà sense autorització municipal també queda prohibit. Deixar les deposicions fecals dels gossos i altres animals a les vies públiques, llançar puntes de cigarretes, papers i escombraries, o col·locar publicitat en els vehicles estacionats a la via pública sense autorització municipal. Aquestes infraccions es sancionaran amb multes de fins a 750 euros. Entre les que l'ordenança considera greus hi ha la de vendre o dispensar begudes alcohòliques als menors de 18 anys i també fer-ho en els espais o transports públics, practicar activitats esportives o lúdiques fora dels espais i recintes destinats sense autorització municipal, rentar cotxes o altres vehicles a la via pública i abandonar animals. Les infraccions greus es sancionaran amb multes d'entre 750 a 1.500 euros. I finalment, les infraccions molt greus són circular amb objectes utilitzats com a armes que suposin un perill per a les persones, exhibir objectes perillosos i lligar cordes o altres elements al mobiliari urbà amb finalitat d'impedir el pas a vianants o de vehicles. Aquestes infraccions es sancionaran amb multes d'entre 1.500 i 3.000 euros. En casos en què s'enganxi en el mateix moment l'infractor i es tracti d'una sanció lleu, es pot aplicar el procediment abreujat i en 10 dies s'infligirà la sanció. També preveu que algunes faltes es puguin commutar per treballs en favor de la comunitat.